a tothom, salut i bona tarda. El principal mandat, àmpliament majoritari i per tant ineludible, de les darreres eleccions autonòmiques és la convocatòria d'una consulta vinculant sobre la independència de Catalunya. La CUP entén que això hauria de ser la primera decisió del Parlament sorgit d'aquelles eleccions, la més important i transcendent que segurament haurà pres mai aquest Parlament fins ara autonòmic. No fer-ho, no convocar la consulta seria un frau democràtic, segurament el major després de la transició. Per això la CUP celebra i avala la proclamació que avui fa aquesta cambra per fi i finalment. El poble de Catalunya és subjecte polític i jurídic sobirà, ho ha estat, ho va ser, ho és i ho serà. Estem davant d'un procés de canvi polític històric, mogut per una mobilització ciutadana sense precedents. Però no volem que la lògica il·lusió popular davant d'aquest moment històric ens faci perdre de vista els necessaris resultats concrets que les classes populars catalanes, la immensa majoria social d'aquest país, n'hem de poder extreure i guanyar per al futur immediat i per la posteritat. 30, 70, 2010, sempre que el país ha encarat processos històrics de canvi cap a la llibertat, ha estat gràcies a la mobilització i organització de la societat i les seves classes populars. Els anys 30, com els anys 70, com avui. La construcció de la República Catalana, en el marc de la Segona República Espanyola i l'anomenada transició democràtica, altrament coneguda com a Segona Restauració Borbònica, són probablement les dues grans esperances de canvi polític que ha viscut el nostre poble darrerament. La primera esperança fou esclafada directament per les armes. La segona, en el fons, va ser guanyada per les forces d'ordre i venuda per la traïció dels líders, com deixà escrit Lluís Maria Xirinacs. Partits que cridaven abrandats uns principis, els de l'Assemblea de Catalunya, i que arribada l'hora de la cintura política s'havia mogut tot perquè res en substància no es mogués. Mateixos negocis, mateixa oligarquia, mateixa imposició antidemocràtica sobre els catalans i les catalanes, mateixa destrucció del territori, mateixes impunitats. És el que té posar les negociacions de despatx per sobre i per davant de la voluntat popular, de la lliure determinació del poble, que probablement ens hagués dut a un altre escenari, no una reforma del règim feixista espanyol, el règim polític i l'econòmic. Llavors es deia, l'avió s'enlaira i no us podeu quedar a terra. Qui no hi pugi no serà comptat a taula. A la memòria nostra, en aquell múscul indispensable que procurem exercitar cada dia, hi ha setembre del 77, setembre del 77 i setembre del 2012. Amb la lliçó històrica presa, la CUP avisa que no avalarà cegament un procés que no garanteixi en darrer terme la plena sobirania per al poble català. I això és el retorn del poder polític i econòmic al legítim propietari d'aquest país, que és el poble, per sobre de l'estat espanyol, per sobre dels mercats. I ara per ara tenim com a mínim dubtes raonables per com s'estan fent les coses i per com es pretenen fer d'ara endavant, que aquest procés tingui les garanties suficients per dur-nos-hi. Les passades eleccions van donar una majoria absoluta al dret de decidir, per sobre de qualsevol altra consideració. En altres termes, la majoria social de Catalunya vol i dol per la celebració d'una vegada per totes d'una consulta vinculant sobre la independència de Catalunya. Fruit d'aquesta interpretació, però també de la necessitat paral·lela de formar govern, els dos partits amb més vots i escons, amb tota la legitimitat del món, han conformat un pacte d'estabilitat parlamentària que té dues parts fonamentals. L'una és donar estabilitat i legitimitat al govern i l'altra és pactar una estratègia determinada per organitzar la consulta a l'empara d'algú. La CUP discrepa d'aquesta estratègia, que està perillosament ubicada en un pacte de govern concret i que respon a un acord a dues bandes en exclusiva, Convergència i Esquerra Republicana. La CUP entén que abans de qualsevol negociació amb l'Estat o amb la Unió Europea hi ha la voluntat popular del nostre poble, la qual hauria de ser tinguda per sobirana sense prèvies condicions, sense negociacions a porta tancada i vàlida per a tots els afers que regeixen la vida comuna i pública de la gent. Primer es convoca i amb aquesta convocatòria després s'anuncia a la comunitat internacional que a l'empara de la Declaració Universal de Drets Humans i del Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics té el deure d'adaptar el mapa polític del nostre país a la voluntat democràtica del poble català, segons els resultats de la mateixa consulta. Tanmateix, la CUP no veu clara l'aposta per aconseguir el permís per a la independència de la mà d'instàncies europees, ara per ara, instruments al servei del mandat dels mercats financers.
La CUP entén la independència nacional com l'instrument d'accés a la sobirania popular dels i les catalanes, sobirania que ens ha de permetre autogovernar-nos democràticament en els afers socials, culturals i econòmics que decidim sobiranament. La CUP Alternativa d'Esquerres celebra la determinació, amb què especialment Convergència i Unió, però també altres forces com Iniciativa o altres forces fora del nacionalisme estricte, defensen d'una vegada per totes la necessitat de celebrar una consulta vinculant. Els saludem i els felicitem pels avenços fets. Malgrat proposin passar per un procés previ que pot cansar el poble de forma innecessària, mentre se li apliquen retallades en part fruit de la submissió a Espanya i als mercats. Nosaltres pensem que tenim el deure d'aprofundir en la lluita per la sobirania popular dels i les catalanes i fer de la independència l'eina per a la construcció d'una república basada en l'obediència al poble i no als mercats. Al poble i no a la caixa. L'esquerra independentista ha estat motor d'independentisme al llarg dels darrers 30 anys, sovint en solitari i mai ni cedint ni desesperant. I ha contribuït de forma decisiva a socialitzar aquest objectiu polític entre les classes populars i les esquerres d'aquest país. Des d'aquesta legitimitat i plenament conscients de la importància clau de les passes que a partir d'ara s'emprenguin des d'aquest Parlament, la CUP Alternativa d'Esquerres analitza críticament el conjunt del procés pactat entre Convergència i Esquerra que avui engega el primer pas amb la declaració de sobirania. Per tant, més enllà de l'articulat concret de la declaració, que no fa sinó recollir els principis d'aquest procés que ara s'engega, la CUP Alternativa d'Esquerres vol posicionar-se davant d'una estratègia pactada d'entrada a dues bandes, d'un full de ruta concret que ja està establert, a través de qüestionar-ne el procediment amb el que ha començat i posant l'alerta, sobretot, a tres riscos, tres perills que creiem que l'actual estratègia pactada entre Convergència i Esquerra entranya. Deia que hi ha primer de tot una qüestió de procediment que no és la més important, però no deixa de ser important. És que ningú ha explicat a la candidatura d'Unitat Popular, ja no ha buscat el seu suport o esmena, i no sé a la resta de grups, l'estratègia concreta del principi al final per arribar a la consulta. Ens preocupa un cert autisme de plantejar una estratègia determinada, molt concreta, basada en una argumentació jurídica molt determinada i donar per fet que la resta ens hi sumarem acríticament. Primera alerta. Vincular el govern i la consulta pot fer identificar la independència justament amb un programa de govern determinat, que està fent una aposta de privatitzacions i retallades determinada. I, per tant, quan arribem a la consulta amb unes majories socials favorables a la independència, molt febles. I, per tant, que arribem, a la consulta amb unes majories socials favorables a la independència molt febles, amb el risc, a més, de no guanyar-se aquesta consulta o directament, de vistes la feblesa de les forces amb què s'hi ha arribat, convertir-se en un nou intent de pacte fiscal. Segona alerta. El procés comença amb renúncies, en concret dues que per a l'esquerra independentista són greus i que a més no entenem per què es fan d'entrada. S'ha renunciat a ni tan sols anomenar el marc complet de la nació catalana als països catalans. Per tant, ens retallem a nosaltres mateixos d'entrada la nació. No s'ha volgut ni incloure com a tal en el preàmbul, que era el que la CUP posava sobre la taula, i renuncia a fer prevaldre la voluntat popular sobre les negociacions, condicionant la celebració de la consulta a que algú ens la deixi fer. Tercera alerta. La declaració i l'estratègia conseqüent plantegen, entenem nosaltres, que l'estat espanyol dirà que no a la consulta, d'acord? I que el marc on negociar la seva celebració és la Unió Europea, amb qui es confia plenament. Bé, doncs nosaltres no hi confiem plenament en la Unió Europea, ni tan sols en els estats concrets que en formen part, perquè acceptin la consulta sense pressió política i popular. Però a més tenim un dubte raonable i que voldrem que se'ns expliqui, voldrem estar informats i que analitzarem també críticament, depèn de com vagi. A canvi de què ens concediran la consulta? Qui ens la concedirà? Amb quins límits? I finalment, quina sobirania ens quedarà? En aquest sentit, la frase de l'articulat de la declaració que subscriu els valors fonamentals de la Unió Europea no és casual, ja que és la sentència literal que la Unió Europea exigeix als estats que en vulguin ser membres, adherir als seus valors fonamentals, que comencen pel respecte a les 4 famoses llibertats. Llibertat de circulació de persones, de circulació de capitals, de circulació de serveis i de circulació de mercaderies. En aquest sentit, volem tenir garanties i volem garantir, també, és important, que el que se sotmetrà a votació en el referèndum serà el sí o no a la plena sobirania de Catalunya
i que aquesta nova sobirania, a materialitzar en un estat independent, ha de permetre la realització no del nostre en concret, sinó de tots els projectes polítics i econòmics que el poble català decideixi, i no només un de determinat, que és el marc de llibertat que dona avui la Unió Europea. L'esquerra independentista no donarà xecs en blanc a qualsevol procés si no té garanties clares i públiques sobre les qüestions esmentades. L'esquerra independentista està compromesa amb la lluita per l'alliberament nacional perquè creu que la independència nacional és l'instrument més poderós i l'únic que tenim els i les catalanes per accedir a la sobirania popular, que és el retorn del poder polític i econòmic al seu únic propietari, el poble català. Necessitem la independència perquè comencin a canviar coses, no la independència perquè res no canviï. Avui la CUP Alternativa d'Esquerres emetrà 3 vots pel sí a la declaració que presenta la pròpia candidatura Unitat Popular per la sobirania del poble català. I farà un sí crític a la declaració que presenten conjuntament Convergència i Unió, Esquerra, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida Alternativa. Un sí, un dels vots, serà a la sobirania, al dret del poble català a decidir lliurement el seu futur. I les 2 abstencions a com s'està fent, liderant i plantejant aquest procés ara en aquest principi. En aquest sentit i en conclusió, demandes. Feu transparent el procés, no per nosaltres, no per la candidatura Unitat Popular, pel conjunt de la població, per la confiança que s'hi ha de generar. Feu transparent el procés. Expliqueu què hi ha de negociat fins ara i què no. Digueu quin és el full de ruta concret, quines hipoteques té, pot arribar a tenir i quines no. No busqueu, sobretot, fer un bloc de suport al govern. No busqueu en l'esquerra independentista el tots amb el president. La CUP serà al carrer i a les lluites socials defensant a peu de retallada la necessitat que tenim les classes populars catalanes de guanyar la independència, de guanyar la sobirania, perquè anem a guanyar-la. I pensem que és així com podem sumar més i guanyar-la més. Us demanem, sobretot, garanties. I sigueu fidels, no falleu, al propòsit últim, que hauria de ser el primer i malauradament no és el primer, de convocar el poble sobirà de Catalunya a una consulta, a un referèndum vinculant per determinar lliurement el nostre futur polític col·lectiu com a poble. Comencem a tenir pressa, o ara o mai. Moltes gràcies.